El que estem en contra de la pura especulació i que aquesta gent no venen a solventar el problema del Purín, perquè el Purín sol és l'excusa, sinó que venen a guanyar diners, no? És un fons d'inversió danès. Jo he tingut contactes a l'empresa, m'han vingut a buscar, m'han ofert diners, cal dir-ho així. Ells en diuen uns planes de desenvolupament comunitari o municipal, no sé ben bé el nom, i bueno, pensar en que oferint diners això és, però bé, abans dels diners hi ha la dignitat i que nosaltres volem preservar el territori. Penseu que la tenim a 2,5 quilòmetres del poble. Aquesta mateixa fons d'inversió té prevista una altra linyola que estarà a 4 quilòmetres i jo ja els he comentat, nosaltres estem al mig de tot. I Bercaire i Tornabous també es troben amb un problema més gros, que és el trànsit que això es comporta. Vull dir, es comporten uns 100 camions diaris, quan és una carretera, almenys a Bercaire, la nostra travessia, que ja passen cada dia 7.300 vehicles. Imagineu, això augmenteu aquesta quantitat de camions, la inseguretat que suposa pels veïns. I per tant, és que no ens queda cap més remei que lluitar perquè aquesta vacoplanta no tiri endavant. A més, és que hi ha una granja allà a 460 metres, per tant incompleix les distàncies i que qualsevol ramader li tombarien i en aquest cas la Generalitat li accepta i ho aprova igual. Per tant, no s'entén això, no? Que a les grans empreses es donen tantes facilitats i en canvi als pobres ramaders se'ls obligui al metre. Vull dir, no s'entén. Per tant, pensa que les últimes al·legacions van presentar van ser 21 ajuntaments i 1.500 persones i 20 entitats van presentar al·legacions. Gairebé ni s'han contestat aquestes al·legacions, les han passat pel forro. Vull dir, hi ha una idea predeterminada per part de la Generalitat d'aprovar-ho, de fet. I no culpa aquest govern, aquest i l'anterior, vull dir que no sol és aquest govern, són en principi tots els governs que hi ha hagut fins ara. Creiem que aquesta planta, més la que es preveu a Vallfogona de 400.000 tonelades més, la que es preveu a Linyola, la mateixa empresa, també de no sé quantes mils de tonelades. Ahir me'n vaig enterar que a Tornabous, a Anglesola, se'n preveu una altra, de 150.000 tonelades. A Vilagrassa una altra. Ja em direu quin país mos queda? Hi ha tant Purín? Però és que el Purín és l'excusa. Aquí el que portaran és llots de depuradora, restes animals, vull dir, clar, i això ja no és el problema del Purín, vull dir, és altres problemes que no ens pertoquen a les comarques de Lleida de solventar, sinó a altres.